Doncs res, tu, aquí seguim, caminant, carrer amunt, carrer avall, trobant amics de la Cap d'en Reis, gràcies a Hyundai, gràcies a Ràdio Sabadell, i aquí... Op! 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 Home! Aquí sí que veig una cara coneguda. Bona tarda! Com estàs, David? Com va, Sergi? Què fas per aquí? Res, de compres. De compres? Sí, però m'acompanyes a la Rambla o alguna cosa o què? Sí, va, puja, espera. Puja això per aquí al darrere, sí, no? Obre, obre. Obre el botonet. El botonet, el botonet. O si no, deixa'ls aquí. Sí. Vale, va, deixem aquí, va. Què dius? Tal? Què dius? Com estàs? Hòstia. Com va tot? Molt bé. Però em posaré el micro còmode. No et ploraré perquè si has de començar a explicar-me com vas de liat aquests dies, no acabarem mai. Bueno, no, però tots anem liats aquests dies. Sí, no? Sí. Bueno. Què dius? Bé, aquí estem. Hòstia, és aquelles cares que no, però aquella veu que sí. Sí, ja passa, tothom em reconeix potser més per la veu que per la home, cara. És que és una veu que ha arribat a... bueno, i s'ha ficat de ple a Sabadell, L'escolta molta gent, l'escolta molta gent. Collons, i tant. Això em passa molt a la feina, eh? Molta sí? gent, molts clients, a vegades et queden com un... Se'n queden parats. Aquesta veu em sona... sí, potser és que no, veniu cada tarda. No em diguis, jo dic, perquè a mi m'ha passat, no cantant, però m'ha passat amb coses de la ràdio, no em diguis que et fan cantar. No, això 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 no. És de les coses... no sé si et diré... que és un punt violenta. Quan algú et diu, que em vols cantar? Que em pots... Sí, no, és aquests no moments incòmodes. Ja no em faré cantar. No, no hi hauria problema perquè canto cada dia, però no em fan cantar, no em fan cantar. Gràcies a Déu, no em fan cantar. Hosti, com estàs, tu? Jo molt bé, molt sí? bé, molt afeinat, molt a tope. S'ha però... de sentir molt estimat, no? Sí, ara, sí. No, no, parlant de debò, molt estimat. Vull dir, ha sigut... Aquest és el tercer any i... jo crec que ningú s'esperava que agafaríem aquesta popularitat, no? Aquest èxit del que ha sigut el Llaminer. Vull dir que al final... però és molt maco, vull dir, perquè els nens... bueno, les famílies ja ho són, però és que els nens són super, super agraïts, super encantadors. Mm. Vull dir que tinc una caixa plena de dibuixos a casa que sí, cada no. dia vaig incorporant més. Vull dir que estic super, super content d'aquesta experiència. Quantes hores li fots al dia per això? Perquè, clar, aquest, o sigui, aquest, no sé si cada any ha estat així, però jo tinc la impressió que aquest any li has donat tantes voltes bueno, a la perquè història ja, que ara ja fem barris, clar. Ara ja fem... T'he vist en alguna escola fins i tot, anant a visitar alguna escola així... Sembla que li faci més hores de les que realment són, eh? També sí no? és veritat. Sí, també és veritat, però sí que és cert que aquest any als barris, que això ha sigut una experiència també molt guai i molt sorprenent, perquè... a tot arreu, mira, que parlàvem de cantar, a tot arreu sabia la cançó del Llaminer. Vull dir, crec que no hi ha hagut cap barri on he anat que ningú... Com diria aquell, puc donar fe que a casa meva també, també. Se la saben i l'hem de cantar entre 2, 3, 4 vegades al dia, com a mínim, si no bueno, trobem algun vídeo. No, no, bueno, hi ha gent que em diu, nosaltres a l'agost estàvem a la platja escoltant les vostres cançons. Puc donar fe que segurament això passa perquè alguns ens passa, però bé, el que dius, no, hosti, és aquella sensació de... d'hores, tu dius que no són moltes, jo... No, a veure, les tardes sí que les tinc molt hipotecades, després amb el somriu al Nadal sí que tinc i els matins i les tardes també bastant hipotecats, però bueno, allò que diu, no, s'arma com gusta, no? Bueno, no, està clar, està clar. Que al final molt bé. I anècdotes així deus tenir una pila, perquè dius que tens dibuixos, que gent... un nen vaig veure que s'havia disfressat... Sí, tinc uns quants nens que han passat per allà que s'han disfressat. I anècdotes moltes, perquè els nens, jo crec que el guai de la connexió dels nens amb el Llaminer és que el veuen com un col·lega, i llavors els nens t'expliquen de tot. Vull dir, ells com ets el seu amic, i t'expliquen coses de la família, dels pares, que hi ha algun pare per allà que et mira amb una cara de... talla-ho ja, això. Corte. Sí, talla-ho, que m'està posant en un compromís. Però sí, uf, de tot. Què és el que més t'agrada per això? O cada cosa té la seva gràcia, no? El calendari per un costat, com deies ara, l'espectacle del Somriu al Nadal... Sí, són diferents, són no? Són diferents, són dos conceptes potser molt diferents, perquè amb el calendari potser és aquesta part que et deia, no? Més del contacte molt directe amb el públic, amb les famílies, amb els nens, llavors és com més personal entre ells, és més íntim, no? Entre ells i jo. Mm-hmm. I llavors el Somriu, clar, hi som tots, som més gent... i això també m'agrada molt perquè així no estic sol, clar, perquè en el fons ara porto com 24 dies sol anant a treballar i amb els companys a la finestra explicar... exacte, explicar històries i amb els companys al final sempre es porta molt millor això. L'altre dia parlàvem, teníem la conversa amb l'alcaldessa que va venir a compartir també
viatget d'aquests, i em deia, clar, aquí la por que teníem era allò que es diu molt típic i molt tòpic, però molt real segurament també, era el morir d'èxit, no? El no morir d'èxit, intentar no morir d'èxit. Exacte. No sé si tu en algun moment t'ha entrat la por precisament això de dir, hosti, ho estarem gestionant bé, no... Sí, no. Sí, aquesta por jo crec que l'hem tingut i cada any, va, també és veritat que al final arriba el següent any i no ens ho hem plantejat mai, però cada any sempre diem, ens hem de centrar i dir, bueno, què farem, què no farem, fins on volem estirar, no?, tot el tema del llaminer, en el sentit de on he d'anar, fins on ha d'arribar el punt, no? Perquè si no és el que diem, potser al final també llaminer tot arreu, la gent acabaria sobresaturada i al final perdria potser l'encant i la gràcia i la màgia del personatge. Llavors és com un... Bueno, de moment jo crec que ho portem molt bé, però sí que crec que arriba un punt que hem de saber parar, no? Va, fins aquí. Però de moment... Que duri. Sí, sí. No desvetllarem res de futur, perquè això cada any ha de ser una sorpresa. Sí, no farem spoilers. Ai, a tu t'agrada, per això deies, m'han explicat que gent que està a la platja o que està a l'estiu, que està cantant, a tu, quan ets el David, per dir-ho així, quan el David va pel carrer o està fent feina o està fent coses, i sents la cançoneta d'algun nen que passa, fa gràcia fins i tot saber que, evidentment, la canalla, aquest punt d'innocència... no sabria dir, però no saben clar, que ets això tu. És molt, però això és molt guai. Sí, o quan no? Sents gent parlar, sobretot quan encara no havien començat el calendari, però ja el teníem allà muntant, no? I allò que passes per davant de la plaça de l'Ajuntament i escoltaves gent, no? De, explicar-li potser gent de fora de Sabadell, de, que aquí surt el llaminer i tal, no sé. I això et fa com molta il·lusió, no? T'he de dir que hi ha gent de fora de Sabadell, el que sí que t'ho pregunta, bueno, com a mínim aquests últims anys, aquest any també ha passat, amics que dius que no viuen a Sabadell i que, bueno... m'han sentit a parlar, o els que has explicat, continuen preguntant allò de dir personatge aquell, com es diu aquest, el llaminer, que ara torna... Sí, no, ja ens l'hem quedat per sempre, és allò de dir no, ja no va ser flor d'un dia, no va ser flor d'un Nadal, sinó que com a mínim, com diem, per anys que jo crec, a mi m'agradaria que es quedés el llaminer, vull dir que al final es quedés com un element al final més ja de la ciutat, un personatge més icònic de la ciutat, no? Igual que tenim l'ambaixador o tenim els Reis, o personatges així que sempre màgics que estan aquí. A mi m'agradaria que es quedés entre l'ideari de Sabadell, m'agradaria que es quedés el llaminer. I digue'm la veritat, hi ha alguna crítica sentit també quan vas de... Quan el David va pel carrer, també ha escoltat algú que diu hòstia, qui passat aquest paio, aquest... Bueno, ja, potser pel carrer no m'ha passat d'escoltar. Llegir, òbviament, sí. Però jo crec que aquesta és la clau de que ho estem fent molt bé. No? Quan tens haters i tens gent que no passes desapercebut, no, també és lo negatiu, no? Clar, llavors dius, bueno, i òbviament jo ja sé el que em dedico al món de l'espectacle, i a tothom no li puc agradar, i jo totes les crítiques, si són constructives, sí, clar, jo les rebo superbé i m'encanta escoltar-les i llegir-les. Quan van una miqueta més a machete, no, que diguem, doncs, bueno, a vegades he de fer una miqueta de oídos sordos, i bueno. Et dona temps, per cert, ara que ja queda poquet per arribar a la Rambla, deixem que ho encaminem ja pel dia 31, que també tens show per la tarda. Tens show afegit, per dir-ho així. Et dona temps de fer esport, d'alguna manera? T'has de cuidar d'alguna manera o... La veritat, Quedaria molt bé dir que sí. No he vingut a mentir, però... No, jo t'ho dic, jo no. Quedaria molt bé dir que sí, però no. Sóc un negat per l'esport. Vull dir, l'altre dia, fins i tot, sense anar millor, vaig anar a les piscines municipals i vaig fer esport i vaig morir en l'intent, crec. No es va notar, però estava que no podia més amb la meva vida. Però com, ara deixa'm que t'ho pregunteixi, el David o el Llaminer? No, va anar al Llaminer a fer esport. Hòstia, clar, però això ha de ser més difícil. Em vaig preparar una miqueta per el Cap d'Any Reis, dic, bueno, vaig a motivar-me, però... No, sóc molt negat per l'esport. Sí, eh? Sí. Corre com a molt és el que faig. Bueno, bé. Allà és. Ja està bé. No sé si és perquè corres per arribar tard o perquè realment... No, corro perquè, bueno, a vegades ets malament, no? I estem a córrer una miqueta. Està bé. I això que diem, i el dia 31 et veurem un altre cop. Correcte. Va ser la gran sorpresa, per dir-ho així, de l'any passat. Sí, perquè crec que ningú s'esperava. I a mi va fer molta il·lusió, vull de dir, perquè va haver-hi un retrobament molt especial. Ah, sí? L'any passat. Amb qui? Vaig conèixer la Bussi. Ah, és veritat. Clar, que no ens oblidem de la Bussi, una altra icona de la ciutat. Sí. S'ha fet més famosa que jo, també t'ho dic. S'ha fet més viral de cop, jo diria. Sí, bueno, ha arribat més lluny. El llaminer és de llarga durada, la Bussi va ser d'un sprint, no? Sí, va guanyar per avantatge. Molt bon sprint, però un sprint. Però jo vaig passar molt, molt bé, perquè a Cap d'Any Reis, per exemple, és aquests... nosaltres en diem bolos, no?, d'aquestes coses externes que em van sortir de tant en tant, que em donen tanta llibertat,
que jo això ho agraeixo tant. Sí, no? Vull dir que tot, a tot arreu m'ho passo bé, eh? Però quan, no, al final no ens enganyem, no? Quan vas amb un guió, tot sí, està molt més marcat, sí, sí, el que has de fer, t'ho passes bé, però bueno, no pots sortir-te del que t'han dit. Però allà no, a mi m'han donat llibertat, crec que vaig fer el que vaig voler, vaig acabar corrent amb els nens, vull dir, jo vaig disfrutar moltíssim. I aquest any hi tornes? Aquest any hi torno. Doncs em sembla que et retrobaràs un altre cop, diria que amb la bússia. Oh! Estareu a la... Jo ja tinc la foto de l'any passat i jo ja sóc feliç. Mano, mira, doncs queda el repte, que aquest any ens hem de fer la foto els tres. Vinga, va, fet. Jo, allà l'speaker, la UCI i el llaminer, ens hem de fer la foto els tres quan tinguem una estoneta. Fet. Et deixo aquí l'Imperial? Aquí mateix, vale? Pots deixar-me doncs, perfecte. El dia 31, ens el veiem. El dia 31 ens veiem a la tarda. Perfecte, bona, a tu jo et veuré més, ja et dic ara que em tocarà veure't més. Tu a mi no, que estaré molt allò perdut entre la molta gent que va veure el llaminer cada dia, cada tarda, i ara també fitxant. matí i tarda a partir del dia 27. Molt bé, que vagi molt ràpid i ens veiem a la cursa. Gràcies. Però en forma, et vull veure corrent, eh? Sí, bueno, amb el micro, correrem una mica. Cuida't molt. Gràcies a tu que m'has portat fins aquí. Fins ara. Adéu.